agrada molt. Ens passem superbé. Ai, ja. Superbé. És molt guai el col·le. Gran. És molt maca. Té moltes senyoretes. Tenim un pati de gespa. Té moltes joguines. Tenim un pati de gespa i un pati de sorra. I hi ha un tobogant i una caseta i uns columpius i també una font. Aquí juguem. Acabem moltes coses aquí al col·le. He après a escriure el meu nom. He après a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Hem après English. Blue, yellow, red. Hem fet molts amics. Au, un coco. Hem après a compartir. Hem après a estimar. Hem après a estar contents. Trobarem a faltar.